Bueno, un baño de realitat. Jo crec que ha estat el partit d'avui aquí en el Sàdar davant de l'Osasuna, 2-0. No ha fet un bon partit al Mallorca, no ha estat tan malament com el dia de la Maria, ni prou fet sí. No ha tingut res a veure com en el partit del Depor. I avui no hi ha manera. En el minut 3 ja és primer, després quan pareixia que arrencava la segona part millor ha arribat el segon. I el Mallorca, que crec que té un tope, i aquest tope és el que ara mateix marca la classificació. Molt complicat guanyar fora de casa, només n'ha guanyat dos, contra el Reus i el Majadahonda. Un dels dos equipos ja no existeix, que és el Reus, i ho tindrà fotut. Ha quedat molt despenjat ara mateix de la sexta plaça, i el pròxim partit és a Cádiz. Ha debutat en Budi, tampoc ha tingut massa temps per fer res de l'altre món, i bueno, ara ja fa fred, ara ja torna a ploure. Durant el partit ha fet bon temps, per tant no hi ha cap tipus d'excusa. No han estat bé, no han estat fins, hi ha dos Mallorques, un que és el de Palma, que sol estar poderós, i un de fora de casa que demostra més les seves mancances. Una verdadera pena, i el Mallorca se comença a separar, se comença fent fora de la zona de playoff. Un baño de realitat a Pamplona, en el Sàdar.